de les tres condicions que feia la capitalitat. Les tres condicions que estan disposant a presentar en uns suplements, la de la capitalitat és el que com passa. És que clar, ahir... Clar, nosaltres d'això, jo personalment tampoc vull tenir opinions tan diferents, però és que hi ha moltes opinions diverses respecte a això. Està aquí, continua acceptant que existeixen els dos estats, està aquí, diu que ha d'haver un únic estat que sigui Palestina amb la capital Jerusalem que sigui Palestina, i està fins i tot qui es diu que bé, que ells ja no poden reconciliar-se, però que les noves generacions, perquè clar, per si encara hi ha una tercera generació d'israelis que ja han nascut a Israel, que ja és un israelís, que els pares són israelís i que són israelís, i que s'hauria d'intentar trobar el punt d'enteniment entre les noves generacions. És que hi ha moltes opinions. Després també hi ha un altre que diu que va haver una guerra mundial que es posa a Israel. Ahir no està massa clar quina és l'opinió. És complicat, i vaja, i si no es comença a fer alguna cosa amb Jerusalem, el 2020 és que hi haurà una epidèmia. Sí, hi havia moltes persones, per exemple, està la... Juan i Rasmawi, sí, que està casa amb una pregafa, que diu allà. És que era una dona que s'havia dedicat durant molts anys i ho està fent encara comitès de salut, llavors creava clíniques de salut per atendre i atenia moltes dones amb problemes de càncer de mama o problemes ginecològics, etc. I ella, per exemple, que ha sigut sempre una dona molt vital i amb molta energia, no? Ens deia que fins i tot ella es notava com més dèbil, no? Anímicament, perquè veia que Palestina, doncs que no sabem fins a quan existirà, i que fins i tot ella estava esgotada i tenia com un poc aquesta mirada molt negativa. I la mata, no? O sigui, es mor al país, però no es mor la gent. I és molt més complicat denunciar. Internacionalment no té el seguiment que tingui en altres conflictes, allà no es mor gent. Es poden cansar amb la lluita de l'Israel, si no és verificat o fuïssi, no? Que si vols verificar. I allà sempre hem entrat, és que Hebron és... Una companya es deia, si existeix l'inferno, és Hebron. Perquè Hebron és l'extrem de tot, de la colonització, de l'imperialisme, ja és molt bèstia. I clar, tu veies, tu poses totes les càrrecs i veies la risa aquella per a tapar la gent, jo li contava amb això, no? De que no es tiraren coses, i veies els palestins que continuaven allà amb els seus comerços, vivint en les seues cases, que les seues cases estaven envoltades de reixes per a protegir-se dels atacs, i deies, i es preguntaven per què no us aneu? O sigui, bueno, no li preguntaves així, però te ho preguntaves tu, no? Com podeu estar dins d'aquesta bogeria? Però clar, deien, és que si ens anem, guanyen. Llavors, preferim resistir i continuar vivint, encara que sigui així, a anar-nos-hi, perquè llavors guanyen. Perquè és l'estratègia, anar ocupant i anar tirant-nos amb tots aquests mecanismes. També aquí, el que deia ella, no? El paper de les dones en la guerra demogràfica. Això també és un punt molt important. De com els cossos de les dones també estan patint aquesta batalla, de guerra demogràfica, entre la crisi palestina, des de... que ja serà agafat el marí, que guanyarien amb guerra demogràfica, clar. Els índexs de dones que apareixen en checkpoints, de nens que es moren, de que no tenen atenció hospitalària, clar, que això les dones també estan creant un estrès i uns traumes molt grans. I també recalcar és que no m'hi dic més coses. I clar, parlem de la població palestina, però és que no fem èmfasi en que Palestina té l'índex de dones universitàries dels més alts del món. Únicament a Cisjordània i Gaza hi ha 5 universitats, amb el criteri de Cisjordània. Vull dir que és que a sobre és una societat preparada, molt preparada per poder tirar endavant. I que no ho està fent justament
perquè no tenia el suport internacional que està donant pas a que cada vegada siguin més exterminats. Perquè no és que no mor la gent, és que no es parla ja tant de Palestina. Com que hi ha més conflictes, els focus d'atenció estan en altres conflictes, que està molt bé que siguin. Però Palestina o el mateix Sàhara estan quedant oblidats. Això sí que és una cosa. Jo llegeixo molt poc, però el poc que llegeixo m'he acabat de llegir sobre la novel·la de la teologia sobre Palestina i explica sobretot el conflicte entre la realitat social i les tensions de la cultura àrab i que com representa l'alliberament de la dona enfront de la dolorització i la militància, que és com un espai d'alliberament personal, un espai d'alliberament social. Llavors, clar, et trobes aquestes dues situacions, una que és la societat, que és molt tancada i molt tradicional, i que ara també tens aquest espai d'alliberament juntament amb el conflicte d'Israelià a Palestí. Sí, és que això també és veritat, que Palestina funciona també encara d'una manera molt tribal, l'organització social. De fet, nosaltres a Siloam, nosaltres estem a Siloam i es vam anar i vam assassinar un palestí, però va assassinar un altre palestí, perquè tenien en deute, no recordo què era. Una acaba de sortir de la presó i una assassinar l'altre palestí que havia entrat a la presó per la seva culpa, no recordarà massa bé. Però clar, és que també existeix aquesta organització tribal que dona lloc a que es maten entre ells. I per tant això també és un altre factor que possibilita que es pugui viure en un estat més traumàtic, més això. Bé, us animem a que participem en llegats de nova Palestina, aquest estiu. Bueno, va fer l'Obliva, però bueno. És com a condició d'obligar, diguéssim, o continua? Si continuem fent assemblees, ara sobretot estem centrades en fer xerrades per poder explicar què és tot això i en el documental. I l'assemblea està dedicant pràcticament a això. Però sí que sé que, per exemple, a Barcelona ha sortit amb iniciatives de fer brigades feministes aquest any. Que bé, que és una cosa, sí, que és una cosa que nosaltres vam fer, però que s'està sumant gent i també ho està fent, això és molt important. Bé, nosaltres ara les 15 que érem, 3 ja no poden entrar. Perquè tenen el judici, tenen uns 4 anys, per el cas mateix ja, com un altre tom. Per tant, clar, anar a Palestina és important perquè no saps després si podràs tornar. Tota la pressió, perquè a més l'estat d'Israel és molt maquiavel i fa molta pressió psicològica. El fet de sortir per Tel Aviv és tota una aventura. Això és quan es diu a l'aeroport, quan s'ha d'agafar l'avió. Això, clar, dir que vulgui viatjar val la pena fer una formació. Sí. Jo volia anar, però bueno, estava en una xarxa de Palestina, les que ho volies. I insistia molt en, o sigui, que la gent tingués una situació, una contextualització, sapigués on treball tal, però hi ha tota una part que tu no et prepares per viure-la, que és aquesta part maquiavèlica de tota la parafernàlia que posen en marxa perquè tu no vulguis estar allà. No són coses xungues com que té un perill real, però són situacions molt incòmodes. Sí, jo recordo el moment de passar de Cisjordània a Palestina del 48, passar un checkpoint que hi ha allà enorme, i deies que estan malalts, perquè tu anaves entrant i anaves passant com... Habitacions. O sigui, era com una presó, però era un checkpoint, i anaves entrant i després hi havia una veu que tu no sabies on estava, que t'anava parlant i t'anava donant ordres, però així com molt continu, no?, perquè t'estressares, i entraves a un altre lloc i trobaves una finestreta amb una dona que t'agafava el passaport i tancava la finestreta per... que tu pensaves que estarà fent també el teu pare. O sigui, com tot, molt, molt malalt, molt malalt. I després, doncs, que ja ho havíem explicat que ho podríem viure, doncs, el fet de, ja l'últim pas de sortir del checkpoint, doncs, no deixar passar a 4 palestins. I, bueno, moltes creiem que va ser perquè estaven nosaltres allà i perquè el que volien era, mireu de què som capaços, no? Perquè a més els 3 que no es van deixar els van dir, no, ara no. Però dins de 3 hores sí. Sent pues que són únicament mitja hora i és l'única mitja hora que pot sortir i si no surten aquesta mitja hora tot és per 3 hores més fins que es torna a fer. Jo, no, les 15... Sí.
no me veía la posibilidad de partirnos, espero en dos grupos. Viabilidad, pero finalmente sí que vamos a hacer más 15. Ens van acollir en totes llocs a les 15, en tots llocs on van fer a dormir, i realment van tindre més problemes dels que ens pensàvem sent de tant. Els projectes que heu visitat, que us va dir, vos no anàveu fent la màquina, que si anàveu a anar... No, això ja ho teníem previst aquí, des d'aquí vam estar descontactes, perquè també una de les que veníem nosaltres era, i amb l'ajuda inestimable del CERI de l'antiga xarxa de suport de Palestina, que es van passar molts contactes i vam fer ja des d'aquí. Nosaltres ja tenim la ruta ja des d'aquí. Ja sabíem quants dies anem a estancar el lloc, on anem a dormir i les reunions. Que això també les reunions des de preveure el temps. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies a la profunditat.